Hola a tots i a totes. Estem aquí una altra vegada amb pel nostre propi club de lectura a la Biblioteca Elisenda de Montcada, encara en format virtual, però ara ja hem canviat una mica de despatx, amb aquest despatx més d'estiu. Us parlem d'aquest llibre, aquest cop, Charlotte. No és una novel·la, és una biografia de David Foequinos, la biografia de Charlotte Salomon, una pintora jueva que va morir en un camp de concentració i que és una pintora que coneixem la seva obra de forma retrospectiva perquè en vida no va poder, degut a les circumstàncies del moment històric en què va viure, no van poder gaudir de la seva obra. David Foequinos ens fa una biografia des de la seva infància fins al moment de la seva mort, amb una forma molt impactant, a través de la seva obra autobiogràfica de la pròpia Charlotte, que és amb un recull de les seves pròpies pintures i dels seus propis escrits, però també a través de diferents entrevistes que ell realitza a persones del seu entorn, a tothom que va poder entrevistar, que l'havia conegut en aquell moment, i que permet introduir-nos a la persona que va ser Charlotte des de la seva infantesa fins a que és gran, en totes les seves emocions, en tota la seva vida, tant a nivell social com a nivell de com va viure aquell moment històric, però també sobretot a nivell emocional, no? Del seu creixement emocional. La seva família va ser una família difícil, dura. Havien hagut diversos episodis de suïcidi en la seva família, un tiet, una tieta àvia, la seva tieta, la seva mare. Tothom li amagava aquests episodis, la seva pròpia àvia no li volia dir res de tot això perquè volien evitar que la Charlotte pogués caure en el mateix tipus del que consideraven malaltia familiar, no? Però alhora li havien posat el nom de la germana morta, i quan la seva mare va morir també li van amagar que s'havia suïcidat, i ella sempre va viure amb la incertesa de la solitud, de la pèrdua de la mare, de no saber exactament el que li amagaven, però amb aquella solitud que s'expressava, no?, d'alguna manera, en un entorn ofuscat i que no era del tot transparent i que ella intuïa que passava alguna cosa, no? Al llarg del temps això pesa en el seu creixement emocional a través dels anys, i tot i que rebrà el recolzament molt fort de la seva segona mare, de la dona que es casa després amb el seu pare, malgrat tot, tota aquesta opressió familiar, d'aquest secret familiar, creixerà en tot seu serà un pes bastant fonamental, i que veurem a través d'aquesta biografia, a través de diferents moments en la seva vida. Però també veurem una altra part molt important, i és que aquesta soledat, aquesta necessitat de treure aquest creixement emocional que ella no sap d'on exactament ve, el prolonga ràpidament amb un primer amor, però i únic, amb un personatge que coneix, l'Alfred, del que s'enamora perdudament i del que estimarà tota la vida, malgrat tot el que passi a la seva vida. Però una tercera cosa que coneixem, evidentment, molt fortament, és com afecta el moment històric. Charlotte fou una dona jueva,
malgrat que no era creients especialment a la seva família, el fet de ser-ho ja va afectava tota la seva família i per tant el fet de no ser creients i de no ser practicants, el règim nazi li donava el mateix i per tant el moment històric els va afectar igualment. I veurem moments molt importants del règim nazi com afecta en tot i cada un dels dies de la Charlotte fins a que ella morirà en un camp d'extermini. Bé, com veieu, hi ha moltes coses a ressaltar sobre la vida de la Charlotte. Podríem parlar-ne de moltes coses. Vull ressaltar un moment específic perquè especialment hi ha una cosa que va marcar molt a la Charlotte, que és la seva pintura. La pintura és el que la fa créixer com a persona, és el que la marca en tot el moment, el que fa que ella trobi l'equilibri en les seves emocions, de com és ella, de qui és i de com vol viure i de qui és respecte a totes les persones que l'envolten, la seva família, el seu entorn, la seva història i el seu moment històric. I però ella serà una pintora anònima durant tota la seva vida, o gairebé anònima, perquè malgrat que ella lluitarà molt per entrar a l'Escola de Belles Arts, de fet, en aquell moment ja en ple règim nazi, no pot, de fet, va costar molt que pogués entrar a l'Escola de Belles Arts, sempre va ser una pintora anònima perquè no podia destacar en el seu aspecte i no fou fins molts anys després de la seva mort que els seus pares van poder fer una primera exposició retrospectiva de la seva obra i va ser després de tota aquesta primera exposició que Charlotte Salomon va poder brillar en tota la seva esplendor com a pintor. I per això us destacaré precisament el primer moment d'esplendor de la seva pintura i que va ser, malgrat tot, anònim. L'any 1938 és l'any de la desintegració. Les últimes esperances de la Charlotte volaran en bocins. Una humiliació terrible l'espera. Cada primavera a Belles Arts se celebra un concurs. A partir d'un tema determinat, els alumnes produeixen una obra. És el moment lluminós de l'any. És en què reparteixen premis i honors. El Ludwig Barbic cada cop admira més la Charlotte. Està content d'haver lluitat per la seva admissió. Des de fa uns mesos fa uns progressos fulgurants. No es tracta d'una millora tècnica. Certament el dibuix guanya finesa i precisió, però està impressionat per la desenvoltura de la seva protegida. Dóna la volta a cada exercici per expressar la seva veu. Singular, estranya, poètica, també febril. Els seus dibuixos diuen el que és ella. La seva força no es copsa per primer cop d'ull. La seva singularitat s'amaga a alguna banda protegida pels colors. La mirada del Ludwig ha quedat atrapada. Feia anys que no veia una cosa igual. No sap ningú tret d'ell que hi ha un geni entre els estudiants. El concurs sempre és anònim. Una vegada seleccionades les obres s'assabenten del nom de l'autor. Els professors es reuneixen al voltant d'una taula. Per unanimitat es cullen un quadre. Per una vegada la deliberació ha estat ràpida. Sempre és un moment emocionant, cadascú fa la seva aposta, surten uns quants noms, però en el fons ningú no sap res del cert, el guanyador ocultat ve les pistes. Ningú no reconeix els trets propis d'un dels seus alumnes. Ara és el moment de revelar l'artista. El professor que acaba d'obrir el sobre calla, els altres inclinen cap a ell. I doncs, l'home mira els col·legues com per amortir l'impacte, abans d'anunciar-ho amb una veu àtoma. El primer premi és per la Charlotte Salomon. El malestar s'imposa de seguida. És impossible otorgar-li el premi a ella. Massa gent segueix la cerimònia. Acusarien l'escola de filosemita.
la mateixa premiada quedaria massa exposada. Immediatament esdevindria un blanc fàcil. Correria el risc de ser detenida. El Ludwig Barnick comprèn la gravetat de la situació. Algú fa un intent i si repetim les votacions? No seria massa injust. La podem privar del premi, però no de la victòria. Vet aquí el que diu el seu ardent defensor. Lluita per ella com pot. La defensa que fa de la Charlotte li pot resultar fatal. Tot se sap, res no es calla. Finalment el seu coratge es veu recompensat perquè aconsegueix que el premi sigui vàlid. És una hora més tard, espera la Charlotte al gran vestíbul. Li fa un gest amb la mà. Ella se li acosta amb caminar tímid de sempre. L'home no sap per on començar. Hauria de ser un moment d'alegria. Amb tot té una expressió derrotada. A la fi li comunica que ha guanyat el premi, però no li deixa temps de manifestar la joia. Li esguerra la notícia amb la decisió dels professors. No podrà recollir el trofeu. Dues emocions contradictòries sacsegen la Charlotte. Alegria i dolor. Accepta que no pot mostrar-se. Fa 2 anys que no és només que un ombra. Però un dia com avui és tan injust. Ell li explica que el rebrà el premi serà la seva obra. Però algú altre haurà de recollir el trofeu. Qui? Pregunta la Charlotte. No ho sé, li contesta en Ludwig. La Bàrbara. Aquest és el nom que proposa la Charlotte. La Bàrbara? La Bàrbara, n'està segura? N'està segura? Li pregunta. Ben segura. Per què ella? Perquè com que ho té tot, se li ha de donar més encara, respon la Charlotte. Al cap de 3 dies la Bàrbara puja a l'escenari. 3 dies de llàgrimes per la Charlotte. La rossa premiada està molt somrient. Accepta aquest premi que no li correspon. No sembla gens incòmoda. Qualsevol diria que es pensa que es mereix de debò el premi. Dona les gràcies als parents i als amics. També hauria de donar gràcies al seu país, pensa la Charlotte, que humiliada existeix a la mascarada. Bé, i com veieu, doncs aquest és el llibre, la biografia de la Charlotte Salomon, aquesta pintora que no va obtenir reconeixement a la seva pintura fins molts anys després de morir a un camp de concentració, i que quan va tenir el seu primer trofeu per la seva pintura va ser un premi anònim perquè no el va poder recollir per ser jueva. Us recomano a tots i totes el seu llibre, la seva biografia de David Foquinos.